A partir del 26 de juny ja podrem anar pel carrer sense mascareta. Feia dies que s'esperava aquest anunci que finalment avui ha fet el president del govern espanyol a Barcelona. Vamos a celebrar un Consejo de Ministros extraordinario el próximo jueves y por el cual vamos a proponer a la sociedad española que no sea obligatoria la mascarilla en espacios libres a partir del sábado 26 de junio. Portar la mascareta era obligatori des del 21 de maig de l'any passat, és a dir, fa més d'un any, just coincidint amb el relaxament del confinament domiciliari. Va ser llavors quan el Ministeri de Sanitat va decidir que s'havia de portar els espais a l'aire lliure, sempre i quan no es pogués mantenir una distància de seguretat de 2 metres. Una decisió que a Catalunya es va endurir a principis de juliol, quan Salut va decretar que seria obligatòria sempre, encara que es pogués mantenir aquesta distància. El president del govern espanyol ha justificat la decisió pel bon ritme de vacunació i ha agraït la implicació de tothom. Volveremos con ello pues, a disfrutar de una vida en la calle sin mascarilla. Y lo hacemos por muchas cosas, pero sobre todo, y a mí me gustaría rendir en primer lugar tributo a los españoles y españolas, al conjunto de compatriotas que han sido disciplinados todo este tiempo. También al trabajo de todos los profesionales sanitarios y el de tantas empresas y empresas. Recordem que des d'aquesta mateixa setmana la mascareta ha deixat de ser obligatòria al carrer en països com Andorra i França.